Jo quan vaig arribar em va portar Pedro Herrera, que era l'entrenador que tenia jo abans al Marianao. Llavors sí que és veritat que tenia més opcions de tercera, perquè vaig ser un jugador destacat a primera catalana amb 19 anys. Me'n recordo, vaig marcar 10 gols amb el Marianao. Llavors, clar, el teu entrenador el fitxa a l'Europa i et diu que vagis amb ell, doncs la decisió va ser fàcil, perquè a més venies a un club que ja era històric. I a partir d'aquí també és veritat que els meus primers anys van ser boníssims, en quant sobretot a nivell personal, a nivell grupal no tant, perquè no fèiem play-off fins a la quarta temporada i sempre tenia ofertes, però el Pedro no em deixava marxar. Llavors sempre era un estirar i arronsa, no, és que m'han trucat d'aquí i tal, però clar, el que tenia aquí a l'Europa, el segon any em va fer un dels capitans, als 24 ja, amb 24 o 25 anys vaig ser el primer capità. Llavors clar, assumir la capitania tan jove també et dona aquest extra de responsabilitat que sempre has d'acompanyar el vaixell i intentar sempre ser el primer en renovar, ser el primer en donar exemple i arrossegar la resta de companys a fer-ho, o fins i tot a nous fitxatges que puguin venir. Llavors tu sempre estar allà, ser el cap visible, que si tu estàs semblava a vegades que també que l'Europa aniria bé, i era una mica això el que em feia seguir. Per mi és una xifra completament inimaginable quan vaig arribar. Vaig arribar sent un nen aquí a l'Europa i també significa que m'he fet gran aquí i és una xifra molt especial. De fet, el partit que vaig assolir aquesta xifra al camp de Lleida vaig transmetre als meus companys l'especial il·lusió que tenia per aquest partit i que l'havíem de guanyar, perquè no és el mateix celebrar-ho amb una victòria que sense guanyar. Llavors per mi va ser un diumenge completament ple, a més acabant líders. Llavors va ser una xifra que 500 ho diu per si sol. Doncs principalment dos. Jo crec que et podria dir el dia de la final de Copa Catalunya, ja que guanyar un títol per nosaltres que no estem acostumats, i més la Copa Catalunya, va ser un dia molt especial. I després el dia de l'ascens, el primer ascens a segona federació. Jo portava moltíssimes temporades buscant aquest dia, ja pensava que mai arribaria. Llavors jo crec que són aquests dos dies que tens més marcat i que són els més especials de tots. Jo crec que és una relació que jo li podria dir que és fins i tot un amor recíproc, perquè l'estima que ells em tenen és l'estima que jo tinc vers a tots els nostres aficionats i també a tothom, la gent que volta el club. També són molts anys que tenim convivint, que jo vinc cada dia pràcticament aquí a l'estadi, i llavors ja considero que hi ha molts treballadors del club o aficionats que ja són amics. Llavors són tants anys, tantes vivències bones i dolentes. Llavors aquesta relació que any a any hem anat sent una pinya fa que sigui una relació molt especial i que quan ho passem malament ho passem junts, i llavors quan arriben les victòries o qualsevol cosa a celebrar encara sigui més emotiu, perquè ho fas conjuntament amb un grup, en aquest cas que és qualsevol persona que envolti a l'Europa. Llavors és una relació molt propera i que és un dels motius que jo vaig decidir continuar aquí tants anys. Home, hi ha moltes persones importants en tots aquests anys. Si haig de destacar, en aquest cas, algun entrenador, jo diria el Pedro Herrera, perquè va ser el que em va portar aquí a l'Europa, amb el que vaig conviure els primers 6 anys meus aquí van ser amb ell, i va ser amb el que vaig créixer com a futbolista. Llavors, com a entrenador et podria dir el Pedro, com a company et podria dir l'Alberto, que van ser, crec que són 13 temporades seguides amb ell, a més compartint el centre de defensa, i dels 500 partits segurament 350 hauran sigut amb l'Alberto al meu costat. I aficionat et podria dir molts, però jo crec que la figura del Pep Rovira, que ens va deixar fa molt poc, a més ell és un exjugador, exentrenador, i ja després va ser un aficionat,
i la relació que també amb ell, tot i l'edat que ens separava, doncs era molt propera, perquè ell em trucava sempre que hi havia un partit important per donar-me ànims, per parlar sobre el partit, i llavors era una relació que teníem un vincle molt proper, com també amb molts altres que et podria enumerar, però jo crec que serien aquests. La relació jo crec que és la mateixa, perquè al final, quan tens l'amistat, doncs dona igual que sigui dins del vestidor o fora. En aquest cas està com a entrenador i jo crec que fins i tot ajuda, no? Que tota aquesta trajectòria anterior, la comunicació que tenim, la confiança, que dintre del camp, en un partit o fora en qualsevol entrenament, puguem transmetre qualsevol situació amb total confiança, i jo crec que és molt important també tenir aquest feeling. Sí, els millors jo crec que podríem dir la final de la Copa Catalunya, perquè és un títol que guanyes, els 2 ascensos perquè implica deixar enrere la tercera divisió i que l'Europa pugui competir fora de Catalunya amb tot el que comporta, que són els desplaçaments, el que vingui aquí equips de fora molt importants, i jo crec que són els èxits més propers que hem tingut són aquests, i els pitjors pot ser el descens que vam tenir l'any just un any després de pujar a segona federació, vam tornar a baixar. Jo crec que va ser una gran decepció, perquè jo crec que teníem equip com per salvar-nos, i pocs més, perquè jo al final porto aquí moltíssimes temporades i tinc la sort que pràcticament totes han sigut positives. Només va haver-hi un any a tercera que vam estar allà lluitant per la zona baixa, però per la sort que he tingut com a esportista crec que només hi ha una temporada dolenta, que és el descens, i totes les altres jo crec que totes les recordo amb molt bon sabor de boca. Va haver-hi una època que vam encadenar molts play-offs consecutius, això també feia que vingués més gent de l'habitual en aquests partits. Un fet a destacar molt important és l'arribada dels escapulats, que li van donar una empenta també a rejuvenir una mica la massa social que teníem i donar-li un color a tot el gol allà on està el bar de la Xus, que ara és impressionant. I segurament un mal moment que va ser el play-off perdut l'any del Covid allà a Badalona, on no es va poder jugar en públic, i el tornar després de perdre un play-off vam arribar aquí al Nou Sardenya amb l'autocar i estava ple d'aficionats per donar-nos una rebuda d'ànims, de força, que ho tornarem a intentar. I me'n recordo que va ser un dia molt emotiu, perquè entre tots ens vam adonar que s'estava ja mascant alguna cosa diferent, i de fet 365 dies després vam assolir l'ascens a segona federació, i jo crec que aquell dia va ser molt especial, sobretot per tothom el que va viure aquell moment, que tot i perdre veiem gent plorant, jo fins i tot, però veies a tota la gent donar-te suport i era un moment únic. Com jo vaig arribar, a l'Europa era un equip amb molta solera aquí a Catalunya, un dels clubs més importants per tota la història que té, però sí que és veritat que en quant a gent que venia als partits, els 1.000-1.200 ja era una molt bona entrada comparada amb la resta de la categoria, i ara, avui en dia, tenir 1.000 o 1.200 ho veus impensable, perquè és que com a mínim els doblem. Llavors, clar, jo miro enrere molts partits aquests de fa 10-15 anys i veus les graderies buides, i clar, això et sobta, no? Fer un play-off i veure que el camp està a meitat de la capacitat d'ara, doncs et sobta, perquè en aquell moment fins i tot veies que era una grandíssima entrada i ara sembla poca. Llavors això parla molt de la nova dimensió que està agafant l'Europa. El futbol català qualsevol enveja tenir la nostra afició, i crec que al final és la base de tot, que al final hem de sumar la màxima gent possible, perquè aquí a l'estadi té la capacitat que té, però jo crec que últimament fa molt de goig poder jugar un partit amb tanta capacitat i tanta empenta que ens dona la nostra afició, i la gent que ve aquí a l'Europa ho recorda sempre per l'ambient que es troba.
és una relació molt propera. Al final l'Europa és l'equip principal a nivell esportiu del barri de Gràcia, el que representa Gràcia arreu, i al final doncs, tota la nostra afició, la gran majoria de la nostra afició és de Gràcia. Sí que és veritat que cada vegada sumen més de fora, això és molt important també, tenir suport de fora d'aquí, que significa que s'estan fent les coses molt bé, però al final doncs, totes les institucions, les festes de Gràcia, com anem nosaltres allà, i quan últimament també venen moltes escoles, els convidem perquè vinguin i ens coneguin, i això és important, no? Que els nens també d'avui en dia doncs, no només es fixin en la primera divisió, sinó que sàpiguen doncs, que existeix un equip que es diu l'Europa i que si venen aquí els hi encantarà. Sí, aviam, sobretot que tinguin passió per l'esport, passió pel futbol i passió per l'Europa. I que tinguin paciència, perquè al final arribar al primer equip és molt difícil, però es pot aconseguir. Llavors jo he tingut molts companys que han passat per tota la base i després han pujat al primer equip, però que ho valorin molt, perquè arribar a l'Europa no tothom pot arribar, i una vegada estàs aquí es nota alguna diferent respecte a altres clubs. Llavors que tinguin paciència, perquè a vegades també estàs a l'Europa i et poden venir ofertes per millorar, però tu saps que jo com a experiència que si et tires aquí uns anys de trajectòria al final no trobes a faltar res més. Doncs canvis, potser ara noto que estem una miqueta més professionals en tots els àmbits, la direcció esportiva, començant per aquí, també els entrenaments, hem canviat l'hora respecte a tota la vida que havien estat a les 8 a les 9 del vespre, ara ho fem a les 3-4 de la tarda, que ajuda bastant. I sobretot tots els mitjans que tenim ara, a nivell que podem anar al gimnàs, que jo m'havia tirat els meus primers 10-12 anys sense trepitjar un gimnàs pràcticament. Ara per això estic també més en forma al respecte, perquè ara pràcticament anem cada dia i estem donant una passa endavant, intentant professionalitzar encara més, perquè al final estem en una categoria que això ho demana, tots els clubs entrenen pel matí, a nosaltres potser encara no sembla que no cal, perquè a la classificació també ho indica així, però sí que és veritat que estem una miqueta més professionals que fa anys. A mi és que m'encanta el futbol, jo ja et dic, la meva passió, i a més ho visc amb molta passió. Llavors, clar, jo vinc aquí a cada entrenament a passar-m'ho bé, a donar-ho tot, no em fa mai mandra venir aquí a entrenar. Llavors això significa que tinc la il·lusió del primer dia. Si no, no portaria tants anys aquí. Llavors sí que és veritat també que veus ara a la categoria que estem, que per sort m'ha arribat, tot i ja tenir una edat, poder gaudir d'aquests èxits, i fa que al final de la meva carrera estic gaudint més que mai i també em trobo millor que mai, perquè també et cuides més, perquè estàs en una categoria més exigent, que si no et cuides a aquesta edat es notaria. Llavors és aquesta il·lusió que tinc per intentar fins i tot intentar créixer a l'Europa encara més. L'Europa és un club diferent. De fet, conec molts jugadors que han passat per aquí, han marxat perquè han volgut millorar en algun sentit i han acabat tornant. Perquè el que es veu aquí, el jugador que ha viscut aquí una època bona, jo crec que es porta l'Europa per sempre, perquè al final aquí el dia a dia, jugar amb l'afició que tenim, que en els mals moments mai hi ha un retret sobre l'equip, sempre estan amb nosaltres, i els bons moments són espectaculars. Llavors aquí, sobretot és el dia a dia, el que es fa, tota la gent que envolta, treballadors, és un club que quan vens aquí et sents molt a gust, tenim, entre cometes, poca pressió que dius aquesta angoixa que si els resultats no van bé la gent se't tira a sobre. Aquí això no passa, tot el contrari, al revés, t'animen a que fent les coses bé, això sí, t'has de deixar-ho tot per aquesta samarreta, perquè si no la gent també t'ho fa saber, però per sort jo crec que portem molts anys en aquest molt bon camí. Doncs com a mi m'agrada tot el futbol, jo crec que com a entrenador sí que em veig. De fet, estic acabant el carnet d'entrenador i tinc clar que m'agradarà ser entrenador quan em retiri, i també la part de la direcció esportiva també m'agrada.
i el que passa, jo crec que el camí coherent serà primer provar d'entrenador i després l'altre vessant, però sí, seguiré lligat al futbol seguríssim. Doncs aviam, principalment que sóc el jugador, els hi podria explicar que sóc el jugador amb més partits de la història, a no ser que algun superi en els propers anys. Sí que és veritat que una xifra difícil de superar, però podria ser. I també com a curiositat poder ser el segon màxim golejador de la història és un fet que ningú s'ho podria creure al principi, no? I un altre fet és que he pogut jugar amb els meus dos germans aquí a l'Europa, mai hem pogut coincidir els tres, però poder compartir vestidor amb els dos germans en un club com l'Europa a mi m'encanta. Doncs no ho sé, la veritat que no t'ho sé dir perquè fa molts anys que em fan aquesta pregunta i jo sempre responc igual, que és fins que l'Europa vulgui. Jo sempre he dit des de fa moltes temporades que em retiraré a l'Europa, llavors fins que l'Europa vulgui. També jo ja hauré de trobar-me allò bé, estar bé sobretot aquí del cap, que tinguis la il·lusió i la força de seguir, la tinc intacta. Llavors jo crec que encara em queda corda perquè esportivament, físicament em trobo molt bé i ara mateix no li veig al final, llavors fins que el cos aguanti i fins que l'Europa vulgui. No ho sabia, la veritat, hòstia, ja em sorprèn perquè sí que és veritat que t'has de tirar molts anys. Llavors és una xifra que simbolitza molt, no? Simbolitza que jo he volgut fer carrera aquí i que l'Europa també ha volgut que jo fes carrera aquí. Llavors diu molt perquè al final no sabia que arreu o fora d'aquí del nostre país passava això, però que em sorprèn.